El 10 de gener a les 7 de la tarda es van reunir prop de mig centenar de persones davant del consolat d'Uganda ubicat a Badalona per protestar contra la pretensió del govern d'aquell país d'aprovar una llei que condemni amb pena de mort el fet de ser homosexual. Aquesta iniciativa legislativa ha tingut el rebuig de la comunitat internacional, del moviment de drets humans i del moviment LGTB, entre d'altres entitats socials i polítiques. I davant del consulat honorífic d'Uganda a Barcelona, perquè en aquests moments en el Parlament d'Uganda s'està debatint una llei que condemnaria amb la pena de mort a les persones homosexuals. És per aquest motiu que la Comissió Unitària 28 de juny de Catalunya hem vingut fins aquí, fins al consulat honorífic de la República d'Uganda a Barcelona, en aquest cas a Badalona, per manifestar el nostre rebuig a una llei que condemnaria a mort a les persones per l'únic fet de la seva sexualitat. En l'acte de protesta es va fer entrega a un representant del consolat d'un manifest i una declaració institucional de l'Ajuntament de Barcelona que condemna la proposta de llei antihomosexual que pretén aprovar Uganda. Vale, si la pots fer arribar a l'ambaixada o... Es farà arribar a l'ambaixada i l'ambaixada... T'explico, això és el comunicat i això és més important perquè això és una declaració institucional de l'Ajuntament de Barcelona. Val, el que es farà serà fer una traducció a l'anglès, es remetrà a l'ambaixada ugandesa que està a París i ella es farà càrrec d'enviar-lo a les institucions ugandeses que estan legislant en aquest moment sobre aquest tema. D'acord? Moltes gràcies. Homofòbia i prou transfòbia. Prou homofòbia i prou transfòbia. Prou homofòbia.